Les tomàques tenen que estar ben madures i es comença escaldant la tomaca, que és posant la tomaca un minutet, un moment en aigua bullint i es treuen en seguida de l'aigua i l'objecte és poder llevar la pell més fàcilment. Es comença a pelar-se les tomàques i una volta pelades es trossegen i s'escorre el caldo, tot el suc i les llavors que té la tomaca. I entonces comença a posar-se en pots, s'empota i es pressiona. Normalment si utilitzem la madera del morter per ajudar a pressionar, que és un bon instrument. I res, i tot el que dona el pot de tomaca després es tanca ben tancat i ja passem a fer-ho al bany de Maria, que és per un costat que el pot quede tancat hermèticament i evitar i per la sanitat de la conserva. El bany de Maria es posa als pots uns 20 minuts en aigua bullint. En el cas d'un caldero normal, en cas d'una olla express, en 10 minuts seria suficient. I és molt important després deixar que els pots es gelen en l'aigua, no treure-los als 20 minuts o als 10 minuts d'haver estat bullint. Esperar un bon rato que l'aigua del caldero quede tibia. El pot, normalment, quan es destapa el pot, lo normal és, si ha quedat sellat i tot, que la conserva estiga bé, però si a l'obrir es veuen gasos o es nota l'olor de rancio, és perquè algo no ha anat bé, entonces aquesta tomaca n'hi ha que tirar-la.